La reunió aquest dimarts a Cardedeu del Comitè Executiu de l'ACM, l'Associació Catalana de Municipis, ha servit per aprovar diferents mocions de l'ordre del dia. Entre elles, han manifestat el seu suport per declarar Patrimoni Mundial de la UNESCO la portalada del monestir de Ripoll, apostar per mantenir els projectes de cooperació internacional dels municipis catalans davant l'actual prohibició del govern espanyol, i el suport a Som Escola enfront la controvertida Llei Verd. Li hem de fer front i els ajuntaments catalans aprovarem una moció per donar suport a la plataforma Som Escola, per generar rebuig a la Llei Verd i per participar el 14 de juny a la manifestació en contra d'aquesta llei. A més, a la reunió d'aquest dimarts s'ha aprovat també la liquidació del pressupost de l'associació i la convocatòria de la seva assemblea general d'aquí 2 mesos. Des de l'Ajuntament de Cardedeu es valora molt positivament la pertinença a aquesta entitat. En què ens han ajudat? A abaratir l'electricitat, a abaratir la telefonia mòbil, assessorament a vegades amb qüestions que hem tingut, qüestions legals que un ajuntament no arriba, agrupar-nos, per exemple, amb tots els temes d'ensenyament, que és el que porto directament, doncs, agrupar-nos per buscar decisions conjuntes, i podríem anar dient tot un sinfí de mostres. Calamanda Vila és també vocal del Comitè Executiu de l'ACM.